On deu estar? On deu estar? A veure si estan per allà. Superman! Ai, volant! Ai, volant! Ai, volant! A veure... Ai, jo havia vist fer els dibuixos animats, però era molt fàcil. Això no funciona, rai. Ei! Ei! Nens i nenes, nois i noies! Ens veiem el pròxim dia. Ara he de marxar a fer els deures. Així que us espero el pròxim dia, No us oblideu. Ens veiem. Petons a tots i totes. Adéu! Ei! Marxo. Tinc ganes de ballar, tinc ganes de ballar. Què hi sou? Que esteu tots aquí? Hola! Hola!